Ahir vàrem poder veure com des del govern central d'en Pedro Sánchez se me'l vol retallar o fins i tot eliminar el 75% de descompte de residents per desplaçar-nos des de Balears a la península. Aquell va ser un tema que va costar molt i que ens va concedir en Mariano Rajoy quan era president del govern. Des de llavors, amb el canvi de govern, en Pedro Sánchez, en Návalos en el front, ha intentat retallar-nos aquell 75% de descompte, mentre la senyora Armengol cota el cap, com sempre, davant Madrid. El Partit Popular de les Balears hem deixat sempre ben clar que no renunciarem de cap manera a aquell 75% de descompte. Vàrem anar fins i tot a Brussel·les, amb la Rosa Estaràs, la nostra eurodiputada, i vàrem visitar a la comissària de Transports, Violeta Bulc, en aquell moment, per deixar-li clar que aquí hi havia un abús de tarifes a un determinat moment de l'any per part de les companyies aèries. Li varen demanar també que era imprescindible posar en marxa una tarifa màxima per bitllet, que no és una tarifa plana, és una tarifa màxima perquè en determinats moments, com dic, les companyies aèries no puguin fer abusos de preus. Aquí és allà on hauria d'estar fent feina el govern d'Espanya amb la senyora Armengol i no estan pendents dels ciutadans de les Illes Balears per inspeccionar-nos. Són les companyies aèries les que s'han d'inspeccionar i no en altres. I per tant s'ha de defensar totalment aquell 75% de descompte que nosaltres vàrem aconseguir. Senyora Armengol, deixi de cotar el cap, se posi a fer feina i defensi els interessos de les Illes Balears, aquells interessos que tant han costat defensar a altres moments.